darrere d'aquestes dues pancartes. Sí? I anirem baixant per aquí fins aquí, el creuament passat al punt d'aquí. Sí? I allà estarem una estona i després tornarem i ja està, s'ha acabat. Recordeu que això, al principi, és en solidaritat amb la gent de València, vale? I aprofitar per animar-vos a tots que el dia 29 de febrer hi ha una manifestació de solidaritat a Barcelona, vale? I que, bueno, que espero que vingueu tots els que esteu aquí, que som a Montana avui. Vale?